De fet, Accessi, en la categoria d'hospital bàsic comarcal, és per a l'Hospital de Viladecans i ens acompanya en aquest acte la doctora Montserrat Figuerola, que és gerent territorial de l'ICS a l'àrea metropolitana sud, i la doctora Montserrat Oliveras, que és la directora de l'Hospital de Viladecans, a les quals els demano que ens adrecin també unes paraules en referència a lo que elles pensen que s'ha permès tenir aquest premi. Hola, bon dia a tothom. Moltes gràcies pel premi i, jo crec que és gràcies a l'ADN dels professionals que integren l'Hospital de Viladecans. Aquest ADN o cultura fa que siguem una organització amb uns professionals amb una gran capacitat d'adaptació, innovació, esforç i implicació. El ser una organització petita fa que tot sigui una mica més àgil i que puguem fer un diagnòstic molt precoç dels problemes i que, per tant, puguem fer la millora del procés una mica constantment. Jo crec que és potser el tret més diferenciador. Llavors, sí que podria aprofitar per recordar a tots els professionals que s'han jubilat aquests últims anys, ja que aquesta cultura o manera de treballar és en gran part gràcies a ells. Fer menció especial a la directora d'Infermeria, que avui no ens ha pogut acompanyar en aquest acte i que es jubilarà la propera setmana. Per tant, vull donar les gràcies per l'herència que han deixat. Moltes gràcies, Montserrat, moltes gràcies per les teves paraules. Jo crec que assenyales probablement el que tothom acabarà també posant al damunt de la taula, que són els grans professionals, però també a mi em sembla que hi ha una part important que s'ha de reivindicar dels equips directius, que d'alguna manera també intenten ajudar a ordenar, a transmetre les necessitats i prioritats que teniu cada hospital. I jo no és per, com que sé que no ho direu ningú de vosaltres mateixos, ja no ho dic jo, perquè val per aquest grup d'hospitals bàsics, però també per d'hospitals de referència i per d'alta tecnologia. Jo crec que aquesta funció de gerència, precisament, en com se manegen els processos, com se controla la qualitat, de quina manera ets capaç de donar una bona atenció, jo crec que és un paper bàsic. No opines així, Montserrat? Sí, sí. És que dintre dels professionals m'incloïa jo, també. Perfecte. Era per aclarir-ho. Moltes felicitats. Moltes felicitats pel premi i animar-vos a que continueu presentant en edicions futures, que sempre podem millorar sempre.